Bon dia i benvingudes i benvinguts a una càpsula de coneixements de física i química de quart d'ESO que dedicarem a introduir el concepte de calor. Així que, si esteu preparats i preparades, comencem. Veurem que la idea de calor és el d'una energia que es presenta sempre en trànsit. El calor se sol designar amb la lletra majúscula Q i és l'energia que es transfereix d'un cos que està a una temperatura més elevada a un altre que està a una temperatura més baixa i que ocorre fins que ambdós cossos arriben a una situació d'equilibri tèrmic. Realment es pot calcular aquesta magnitud, el calor, que en ocasions tindrà un signe positiu, considerem que tindrà un signe positiu quan el calor és rebut o negatiu quan és cedit. Per una quantitat de massa coneguda, podrem calcular la quantitat de calor rebut o cedit considerant la quantitat de massa que ha rebut o cedit aquest calor, tenint en compte el tipus de substància que conforma aquesta massa, en el sentit que li podrem associar una capacitat calorífica que designem amb la lletra C minúscula, que li serà característica i el valor de la qual es determina experimentalment per tal que aquesta substància passi d'una temperatura inicial T sub I a una temperatura final T sub F. Així que en l'expressió que veiem, Q igual a M per C per delta T. Delta T és la variació de temperatures, la temperatura final menys la inicial. La C minúscula és la capacitat calorífica que solen estar tabulades de la substància concreta que s'està escalfant o que està cedint calor i M és la massa de la mateixa, de manera que la Q majúscula és la quantitat de calor rebut o cedit. Hem vist que és important per a definir el concepte de calor la idea d'equilibri químic. En la imatge veiem la idea d'un procés de mescla de dues substàncies, la que veuríem pintada de color blau a la que se li afegiria la que s'ha pintat en la part central de color groc. La de color blau inicialment estaria a 21 graus centígrads, la de color groc a 29, i què és el que ens mostra la imatge de més a la dreta? Que el procés de transferència d'energia que associem al concepte de calor es completa quan la mostra assoleix una temperatura homogènia, que en aquest cas seria la de 24 graus centígrads. Una definició més rigorosa, si voleu, de lo que és l'equilibri tèrmic vindria donada pel que veiem en la imatge, que el que representa és que dos cossos A i B estan a la mateixa temperatura. Veiem que el termòmetre té la columna de mercuri a la mateixa altura. Per tant, si el cos A està a la mateixa temperatura que el cos B i el cos A la vegada comprovem que està a la mateixa temperatura que el cos C, simplement podem concloure que els cossos B i C han d'estar també a la mateixa temperatura. Aquest fet ens està indicant que, de fet, els tres cossos es trobarien en equilibri tèrmic, el qual ve donat per tenir la mateixa temperatura. Una definició més formal, si bé pot ser que no tan intuïtiva com la de la pàgina anterior. La interpretació microscòpica del calor és que aquest ocorre degut al grau d'agitació interna de les molècules en un mateix estat d'agregació de la matèria. Recordem, els tres estats possibles d'agregació de la matèria que estudiem en secundària són el sòlid, líquid i gasós, i per tant el que veiem en aquestes imatges és que en realitat qualsevol d'aquests estats té associat un moviment intern de les molècules que conformen la substància considerada, el qual anirà, a més, augmentarà en quant al grau d'agitació interna si l'escalfem, i la manera en què això es posarà de manifest serà que augmentarà la temperatura o el contrari, disminuirà el grau d'agitació interna i, per tant, la temperatura
si es refreda, si estem cedint calor. Altra cosa és el que passa durant els canvis de fase. En la imatge de l'esquerra veiem els 6 possibles canvis de fase que poden ocórrer entre els 3 possibles estats d'agregació de la matèria, sòlid, líquid i gas. Veiem que quan es fon, si passem d'un sòlid a un líquid, com passar del gel a l'aigua líquida, el procés es coneix com fusió o derretiment i el contrari, solidificació. Si passem de líquid a gas, el procés es coneix com vaporització o ebullició i el contrari, condensació o liquació, i el que és menys conegut probablement és el que consisteix en el pas directe de sòlid a gas i es coneix com sublimació, o el contrari, que es coneix com sublimació inversa o cristal·lització, en el que passaria una substància de l'estat gasós directament al sòlid. Bé, la qüestió és que es comprova, i de fet s'entén el per què, i ho comentarem en seguida, que durant qualsevol d'aquests 6 possibles processos de canvi de fase, la temperatura no canvia, la temperatura es manté constant. Això vol dir que la forma de calcular el calor en aquests processos no podrà dependre de delta T perquè no dependrà de la temperatura. En lloc de calcular-se com es calcula mentre que no canvia d'estat una substància, com Q igual a M per C per delta T, en aquests processos de canvi de fase, el calor transferit es calcula simplement com la massa per el calor latent del procés concret. Si el procés és un de fusió, parlem del calor latent de fusió. Aquí el veiem com Q sub F. Si el procés fora de vaporització, parlaríem de Q sub V, calor latent de vaporització, que és el que en l'expressió de dalt veiem escrit amb la lletra L majúscula. Així que simplement multiplicant el calor latent per la massa obtindríem la quantitat de calor que s'ha hagut de transferir per a completar qualsevol dels 6 possibles processos de canvi de fase. En realitat, si representàrem gràficament tot el que passa des que comencem a escalfar un sòlid fins que obtenim la mateixa substància en estat gasós, el que veurem és que segons que passa el temps, la temperatura va augmentant fins que arribem al punt de fusió. Mentre que s'està fonent la substància, la temperatura es manté constant i tindrem una mescla entre l'estat sòlid i el líquid. Una vegada que s'ha fos completament la substància, tornarà a augmentar la temperatura, el qual farà que l'estat de vibració de les molècules del líquid cada vegada siga major i major i major fins que s'arribi a la temperatura d'evaporització. Durant el procés de vaporització, com en qualsevol procés de canvi d'estat, la temperatura es manté constant fins que s'ha evaporat tota l'aigua líquida i a partir d'ahí torna a augmentar. Aquesta és la que es coneix com corba d'escalfament de, en general, qualsevol substància. Aquesta que veiem ara seria concretament la corba d'escalfament de l'aigua, de la que sabem que es fon als 0 graus i s'evapora als 100 graus centígraus. Igual que mentre s'està fonent tenim una mescla entre el sòlid i l'estat sòlid i el líquid, mentre s'està evaporant tenim una mescla entre l'estat líquid i gasós, però, com hem vist abans, en qualsevol dels dos processos la temperatura es manté constant i el calor intercanviat, el calor transferit, es calcula com la massa pel calor latent, que designem amb la lletra L majúscula. Unitats del calor, abans de veure un exemple concret de càlcul per a fer-nos una idea de com s'apliquen aquestes idees i aquestes expressions. Per a definir la primera unitat de calor que es va començar a utilitzar de forma sistemàtica, es va agafar de patró de referència la pròpia aigua. I a partir d'ella es va definir el que seria una caloria, que s'abrevia amb la síl·laba cal. Una caloria seria
la quantitat de calor que s'ha de transferir, que s'ha de transmetre a un gram d'aigua, per a que augmente, estem parlant d'un gram d'aigua líquida, per a que augmente la seva temperatura 1 grau centígrad. Més avant es va adoptar una unitat de calor diferent, que de fet va ser la que ha quedat com la pròpia en el sistema internacional de mesures, com és el joule. Aprendrem en un vídeo posterior com, a partir d'un experiment, precisament James Prescott Joule, que és el que li dona nom a aquesta unitat, va trobar la correspondència entre les calories i els joules, que és la que veiem en la imatge. Preferim en aquesta presentació només mencionar-la i ja veurem d'on ve aquesta relació que ens diu que una caloria és equivalent a 4,18 joules, o si voleu, la relació inversa, un joule és equivalent a 0,4 calories, factors que es poden aplicar a través de factors de conversió. Aquí veiem una taula en la que apareixen els valors del calor específic de diverses substàncies en unitats de calories partit per gram i grau centígrad. Té sentit que si la unitat que estem agafant de referència és la caloria, la capacitat calorífica tindrà aquestes unitats de calories partit per gram, que ve de la massa, per grau centígrad, que vindria de delta T. I en aquesta taula comprovem com, efectivament, tal com hem vist en la pàgina anterior, el valor de la capacitat calorífica de l'aigua en calories partit per gram i grau centígrad és de 1. I el podem comparar amb el d'altres substàncies com l'alcohol, l'alumini, el plom, coure, ferro, etc. De totes maneres, és molt comú que en molts exercicis, en lloc d'utilitzar la capacitat calorífica en calories partit per gram, grau centígrads, la utilitzem en joules partit per gram o grau centígrad o bé joules partit per quilogram o grau centígrad. Si recordem de la pàgina anterior, tornem a veure-la, una caloria són 4,18 joules, d'ahir que ara trobem que una caloria partit per gram seria igual a 4,18 joules partit per gram o, si ho referim a quilograms, 4.186 joules partit per quilogram grau centígrad. Simplement estaríem aplicant la correspondència anterior entre calories i joules. Això ens pot servir per entendre aquest exemple que hem tret de la pàgina web que estem indicant d'Eugenio Guerrero, en la que ens mostra quin seria el procés de càlcul per a veure la quantitat de calor que s'hauria de transferir per a passar del gel a menys 10 graus centígrads a 110 graus. En realitat, si ens fixem en la gràfica, entendrem que aquest procés s'ha de subdividir en 5 trams. El primer tram serà el que va dels menys 10 graus centígrads a la temperatura de fusió del gel, a 0 graus, i en el qual podrem utilitzar la primera fórmula per a calcular Q sub U com la massa considerada, que en aquest cas són 100 grams, 0,1 quilograms, per el calor específic concretament del gel, que si el busquem seria de 2.090 joules partit per quilogram. Aquí faltaria la G per Kelvin. Podríem buscar-lo en la taula anterior i realment el tenim en la taula anterior, busquem-lo, però què passa? Que el tenim en calories. Aquest 0,55, si el multipliquem per 4,18 i per 1.000, ens donarà aquest 2.090 joules partit per quilogram grau Kelvin. I aquí tenim la resta de la temperatura final menys la inicial, però passada a graus Kelvin. Recordem que per a obtenir la temperatura en aquesta escala absoluta de temperatures, la dels graus Kelvins, només hem de sumar-li a la dels graus centígrads 273. Per tant, 0 graus són 273 Kelvin menys 10 graus, 263. Tindríem el valor, ara calcularíem la quantitat de calor durant el procés de fusió. Ara això ho faríem a partir del calor latent de fusió, el que hem vist que designem normalment amb la lletra L
i que té unes unitats de joules partit per quilogram. Aquí en veiem el valor que estaria tabulat pel procés de fusió del gel. L'han anomenat en aquest cas C-L en lloc de L. Bé, és la mateixa idea. Veiem que no depèn de la temperatura i ens donaria aquest valor. En el tram d'escalfament de l'aigua líquida tornaríem a aplicar la primera fórmula, massa per capacitat específica de l'aigua líquida, que ara serà la que hem vist abans, en la pàgina anterior, 4.186 joules partit per quilogram Kelvin, i la diferència de temperatures, de fet, ja siguin kelvins o graus centígrads, haurà de donar 100, que és el que tenim entre el 0 i els 100 graus centígrads. El quart procés, que ens dona lloc al càlcul de Q4, de nou el farem considerant la massa per la capacitat, millor dit, calor latent de vaporització de l'aigua a vapor d'aigua. Aquest valor l'obtindrem de taules, és un valor conegut, i a partir d'ahir calcularíem l'escalfament del vapor d'aigua del 100 als 110 graus centígrads amb una expressió igual que la de Q1 i Q3, només considerant aquest últim interval. Sumant aquestes 5 quantitats trobaríem la quantitat de calor que necessitaríem aportar per a passar del gel de menys 10 graus centígrads a 110 graus. Què és el que està passant realment quan s'està fonent el gel? Mireu, en l'esquerra tenim la imatge de l'estructura interna de les molècules d'aigua quan estan formant gel. Veiem cada una de les molècules d'aigua, H2O, amb els seus àtoms d'oxigen pintat de color roig, d'hidrògens pintats de color blanc. I el que veiem és que té una disposició molt geomètrica. En realitat s'aprecia que té una forma hexagonal i que en aquesta forma hexagonal les molècules d'hidrogen de color blanc tendeixen a encarar-se amb les molècules d'oxigen de color roig i se'ns representa una espècie d'unió, en realitat una força dèbil però rellevant d'atracció amb aquestes línies blanques discontínues entre els àtoms d'oxigen i els d'hidrogen de diferents molècules d'aigua que fa que es disposen en aquesta forma hexagonal al formar el gel. Per què s'orienten d'aquesta forma fins a l'estudi de la química de segon de batxillerat? No ho podem veure detingudament. Només podem veure sentit a mencionar la idea que els electrons en la molècula d'aigua estan algo més atrets. Els electrons del propi enllaç covalent entre l'oxigen i l'hidrogen estan algo més atrets per l'oxigen que per l'hidrogen. I és com si l'oxigen tinguera algo més de càrrega negativa i els hidrògens la tingueren algo més positiva, el qual fa que per l'atracció entre càrregues de diferents signes s'orienten les molècules en aquesta forma. Quan s'està fonent el gel, el que passa és que aquests enllaços que anomenem intermoleculars es van trencant. Com que tota l'energia que es transfereix, com que tot el calor que es transfereix durant el procés de fusió del gel s'inverteix en trencar aquests enllaços, mentre s'estan trencant els enllaços no augmenta el grau de vibració interna de les molècules i és per això que la temperatura roman constant fins que s'han trencat tots aquests enllaços. A la dreta tenim una idea de com es disposen les molècules d'aigua en l'aigua líquida. El que veiem és una disposició algo més desordenada. Ja no veiem aquesta forma regular hexagonal, però apreciem que encara es formen alguns d'aquests enllaços que hem anomenat com forces intermoleculars que es posen de manifest amb aquestes línies blanques discontínues. Què passa és que ara no se'n formen no es formen tants enllaços entre molècules d'aigua i es formen i es trenquen, de forma més contínua. De tal manera que quan l'aigua líquida s'evapora, de nou el que passa és que aquests enllaços més intermitents
entre molècules es van trencant, tot el calor que es rep s'inverteix en trencar aquests enllaços que es coneixen com ponts d'hidrogen fins que s'han trencat tots i a partir d'aquest moment poden tornar a invertir-se el calor transferit en un augment de l'energia tèrmica de les molècules. Tot això per a intentar entendre per què la temperatura roman constant, si bé, de nou, aclarim que no és algo fonamental per a entendre-ho en quart de l'ESO, sinó que fins a l'estudi de l'enllaç químic en química de segon de batxillerat no es pot veure amb més arguments. Deixem aquí la captura de pantalla d'una pàgina web de la que en deixarem l'enllaç en el blog i que és molt visual per a entendre d'una banda la corba d'escalfament i d'altra banda el que passa a nivell intern amb les molècules en l'exemple les d'aigua, tot i que es podrien triar altres exemples. Anem, si voleu, a donar-li una ràpida ullada i després qualsevol que tingui interès podrà accedir a l'enllaç i comprovar-ho per ell mateix, carregant la pàgina i veurem com, per exemple, podem simular el procés de canvi d'estat de sòlid a líquid. Si li donem al play, veiem com va passant el temps, va augmentant la temperatura, veiem com el gel està amb les molècules d'aigua disposades en aquesta forma tan regular, concretament hexagonal, però que segons que es va completant el procés de fusió, els enllaços intermoleculars entre molècules es van trencant i aquestes queden amb major grau de llibertat, si bé encara formant alguns enllaços per ponts d'hidrogen entre elles. Veiem com es va escalfant, segons que es va escalfant l'aigua líquida, el grau, aquí veiem la temperatura, com va augmentant, el grau d'agitació interna d'aquestes molècules d'aigua va augmentant, es mouen més ràpid, xoquen més sovint unes amb altres i ara podríem veure el procés a través del qual l'aigua líquida passa a vapor d'aigua. Continuaríem escalfant, elevant-se la temperatura. Alguna molècula d'aigua es veu que es va evaporant, però aquest procés no comença a ser continu fins que arribem a la temperatura d'evaporització de l'aigua, que sabem que està als 100 graus centígrads, i en aquest moment és quan es produeix aquest nou canvi d'estat en el que ja es van trencant qualsevol enllaç intermolecular per ponts d'hidrogen entre les molècules d'aigua i aquestes, en la seva forma de vapor, queden completament aïllades, sense interaccionar pràcticament les unes amb les altres. Si ara continuàrem escalfant el vapor, en el cas que haguera quedat en un recipient tancat, simplement conduiria que les molècules encara es mogueran més i més i més ràpidament. Tanquem aquesta pàgina i tanquem la presentació amb una imatge en la que s'aprecia com és l'estructura interna de l'aigua en estat sòlid, del gel, la de l'aigua líquida, la del vapor d'aigua, els 6 possibles processos de canvi de fase entre aquests 3 estats d'agregació de la matèria, dels quals s'ha vist com calcular-ne el calor i com fer-ne la representació gràfica en la corba d'escalfament, si bé n'existiria una d'equivalent, però que seria de sentit descendent, que anomenaríem corba de refredament. Fins ahí aquesta sessió en la que hem volgut introduir el concepte de calor, introduir o repassar-lo, ja que alguns l'hauran vist probablement també, a més o menys detall en segon i en tercer de l'ESO. Esperant que us hagi servit. Fins la propera. Adéu.